control de les autonomies, d'harmonització del procés autonòmic, i va venir un intent de cop d'estat que va tenir com a fonament bàsic i fonamental frenar el procés autonòmic. Han vingut després recursos d'inconstitucionalitat contra l'Estatut de Catalunya, un estatut moderat, un estatut que no parla d'independència ni de sobirania. I per tant, és racional, és raonable constatar com en Espanya, governi qui governi i hi hagi el règim que hi hagi, les relacions tenen un límit. I sabeu quin és aquest límit? Allò que en diguem sobirania, el dret a decidir. I el dret a decidir el té Espanya, el tenen les Corts espanyoles, que són els que aproven l'Estatut d'Autonomia. Aproven l'Estatut d'Autonomia. No, l'Estatut d'Autonomia és una concessió graciosa, gratuïta de les Corts espanyoles. No és una llei que ha fet Catalunya, l'Estatut d'Autonomia. És una llei que han fet a Madrid per Catalunya. I per tant, vist tot aquest panorama, jo crec que a poc la gent va entenent que aquesta relació amb Espanya ha tocat sostre i per tant hem de buscar la independència que ens porti a la plenitud dels nostres drets nacionals. Una mica això és el que jo us volia dir. La història ens dona arguments racionals per buscar un nou camí i aquest nou camí només pot ser un, la plena sobirania, és a dir, la independència de Catalunya. I perdoneu que no sigui més extens perquè el meu nivell de desobediència amb l'autoritat mèdica també té un límit. Gràcies.